de sol a sol treballant, traient terra a les pedreres, l'avi tirava endavant vinyes, hortes i oliveres. Amb la camisa ratllada i els pantalons de vellut i una armilla molt gastada, recordo a l'avi assegut cercant repòs sota la gran olivera que era envoltada d'un clos de pedres fent de vorera. Jo m'asseia també allà escoltant com em parlava i vaig aprendre a estimar la terra que ell estimava. De vegades em posava la mà damunt el clatell i afectuós em donava un gotim de moscatell. Mirant-me'l com me'l menjava amb tant de gust, ell somreia i ensems que m'assenyalava la vinya, seriós em deia: «Plàcid, veus tots aquells rocs? S'han de treure tanmateix i arrencar de tots els socs l'herba dolenta que hi creix. Tots els ceps que allà veus i ara són plens de fruit serien pobres conreus si no els llauràvem petit. I el blat que veus més enllà d'espigues sense mesura no podríem fer-ne pa, si d'ell no en teníem cura. L'oli que suaveja el llavi i les olives que esperes, saps d'on surten?» deia l'avi. «Doncs d'aquelles oliveres». Així el meu avi parlava amb un to gomiós, quan penjada al coll l'aixada, junts caminàvem tots dos. Les seves mans eren tortes, endurides pel treball, però segures i fortes quan llauràvem el cavall. Aquelles mans arrugades per l'edat i per la feina mai no foren ocupades per res que no fos una eina. 77 anys tenia quan la guerra va esclatar. L'avi callava, patia, tot en ell va canviar. Aquelles mans abans fortes quan treballava la terra restaren seques i mortes després de 3 anys de guerra. La mort va marcir les mans de l'avi, sense una queixa, closes, crispades, sagnants en els barrots d'una reixa. Amb la camisa ratllada i els pantalons de vellut i aquella remilla tan gastada, recordo a l'avi assegut. I així jo, també allà escoltant com em parlava, vaig aprendre a estimar la terra que ell estimava.